Jordi Garcia aixecant la Copa d'Europa, aquest trofeu que havia aixecat l'ara president, Joan Sabater, 6 anys seguits, des del 1967 fins al 72, i que ara torna a vestir-se de roig i negre de la mà d'aquesta generació de jugadors, en Guillem Trabal, en Marc Gual, en Xavi Caldú, aquests jugadors que porten tant de temps a la capital del Baix Camp intentant construir un projecte guanyador i que finalment ara sí poden dir que ja són un equip del màxim nivell competitiu. Sí, sempre ho han estat. El que passa que falta doctorar-se, i doctorar-se vol dir arribar a finals de Copa d'Europa i guanyar-les. I avui jo crec que si alguna cosa se li ha de dir en favor del Reus és que amb un 0-2 en contra, faltant 15-16 minuts per acabar el partit, que hagi estat capaç de refer-se, d'empatar el partit i a la pròrroga, que crec que l'ha jugat més bé que el Reus, i després, evidentment, la loteria dels penals. Però realment podríem dir que ha estat amb un molt alt nivell el Reus Deportiu en tota aquesta fase final. Molt bé, i ara acaba de començar la festa i el que ens agradaria saber és... Deia abans el Joan Ramon que la plantilla del Reus Deportiu surt a les 11 de la nit en autocar, viatge llarguíssim, però que de ben segur serà molt més fàcil de portar amb aquesta alegria al cos. Recordem, entre 6 i 7 de la